Fa 25 anys, aquest lloc no era el que és avui. No hi havia laboratoris, ni investigadors ni investigadores, ni descobertes, ni recerca en camí. Només un descampant mirant al mar. I una idea, la construcció del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, que potser per molts semblava una idea massa ambiciosa. Benvinguts i benvingudes a la Mare de la Ciència. La Mare de la Ciència, un podcast del PRBB. Per entendre el present, hem de tornar enrere, a final dels anys 90 i principis dels 2000. Un moment en què apostar fort per la recerca no era tan evident com ara. Però gràcies a persones valentes, amb aquesta idea ben clara, es van llançar per crear un parc de recerca capaç de competir amb els millors del món. En Jordi Camí, director general del PRBB, ens ho explica així. La idea de crear el Parc de Recerca Biomèdica està directament relacionada amb la necessitat d'augmentar la densitat de recerca bàsica en l'àrea biomèdica a Barcelona, una ciutat, una regió metropolitana, per ser més precisos, amb una llarga tradició en recerca clínica, amb una gran fortalesa amb aquesta recerca aplicada, però mancada de recerca bàsica. Per materialitzar la idea s'havia de convèncer sobretot en els dirigents polítics de l'Ajuntament, perquè això ho fèiem des de l'àrea de recerca dels hospitals municipals, des de l'Hospital del Mar, i perquè el solar que va quedar net al costat de l'Hospital del Mar a resultes d'un compromís que l'Ajuntament tenia amb el barri per fer un camp de futbol nou, la propietat d'aquest solar també era municipal. Per això l'Ajuntament aquí va jugar un paper clau. Però com en tot projecte, cal finançament. I aquest, però, també es va aconseguir. L'Ajuntament, per tant, va ser l'impulsor en un moment polític en el qual la Generalitat no col·laborava gaire perquè era un tema de rivalitat política, per bé que al cap dels anys ja es va tot normalitzar. Però aquest projecte no existiria sense que Joan Clos, per exemple, principalment, i també en època de l'alcalde Maragall, no hagués anat a buscar un soci inversor, que és el Consorci de la Zona Franca, que és el que va permetre endegar la construcció del parc. La governança del parc finalment va quedar en mans de l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i la Universitat Pompeu Fabra en forma de consorci públic. Però tornem a l'edifici. Hi ha un aspecte que en aquell moment el feia únic. I és que el PRBB va inaugurar una nova manera de fer en gestió d'espais. L'altre model que vam estrenar, que és inèdit en el nostre sector però que no era nou, era posar les institucions que havien de formar part del parc en règim de lloguer. Això és un model nou en aquest àmbit, després ja s'ha anat extenent i des d'aquest punt de vista va ser una novetat perquè desplegava una relació diferent amb els centres, perquè això els feia ser més conscients de que l'espai costa diners, el seu manteniment no és trivial i aquesta consciència d'espai era molt important que la tingués els que l'empren, no? Que no pensessin que allò era la providència la que feia possible l'existència. I després d'haver estat pioners, gràcies a l'exigència dels diferents centres de recerca que hi conviuen i a la seva internacionalització, tot això suma i fa que el PRBB s'hagi convertit en un entorn àmpliament reconegut. Ara toca continuar evolucionant per donar resposta als nous reptes que impacten la societat. Però ja es veu a venir que hi haurà algunes coses que tindran un pes transformatiu enorme, com la intel·ligència artificial, sobretot en el camp de la ciència. I la meva predicció és que aquests canvis afectaran a tot. Afectaran a la manera de formar el personal investigador, afectaran a l'estructura dels grups, afectaran a la manera com es distribueixen els espais
Crec que els canvis seran molt profunds i no sé si som prou conscients de que això ve i ens arrasarà. Però vaja, ens arrasarà igualment i ens haurem d'adaptar. Espero que estiguem a l'alçada de no estar gaire temps pensant en a veure què fem i ser dels primers en començar a fer per adaptar-nos i per aprofitar-nos d'allò positiu, que en té molt també, que comporta la introducció de la intel·ligència artificial en el dia a dia de la manera de fer ciència, de com la fem i fins i tot de la manera de pensar la ciència. El PRBB volia ser un model obert, interdisciplinari i internacional. Un espai on la ciència no estigués compartimentada, sinó connectada amb el coneixement de les universitats. No es tractava, doncs, només de construir un edifici. Es tractava de crear una nova manera de fer ciència, més col·laborativa i empoderada amb les universitats. En Jordi Pérez Sánchez, exdegà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida de la Universitat Pompeu Fabra, s'hi va unir ràpidament. Va ser, una sensació molt important. Jo en aquell moment era el degà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida i per nosaltres era un gran repte, tindríem al costat de la facultat un gran centre de recerca i per tant sempre vam estar molt il·lusionats. Però no tot van ser flors i violes. I durant aquests anys jo vaig tenir precisament uns sentiments encontrats, perquè per una banda m'encantava que s'estés construint un centre de recerca per dues coses. Primer, perquè m'agrada molt l'arquitectura, com a afició, i era un edifici tremendament interessant. I segon, com a membre de la UPF, el tenir un gran centre de recerca que també estava implicat en la teva universitat era una cosa molt important. Però, per altra banda, durant aquests 5 anys es feien obres i aquestes obres van generar, un soroll tremendo que afectava de forma negativa a la part docent de la facultat i fins i tot, sobretot en època d'exàmens, ho vam passar molt malament pel tema del soroll. Moltes vegades vam haver inclús d'implorar que deixessin de treballar durant unes hores per no causar soroll, etc. Cal destacar que el PRBB és un centre fortament implicat en el foment del talent jove i les vocacions científiques ja des dels seus inicis. Una mostra d'això és el Premi PRBB, un guardó que atorguen la Facultat de Medicina i Ciències de la Vida de la Universitat Pompeu Fabra i el Parc, que ininterrompudament des de l'any 2005 reconeix els millors treballs de recerca en Ciències de la Vida i Biomedicina per a estudiants de batxillerat i cicles formatius de tot Catalunya. A la facultat sempre des de l'inici, un dels objectius era d'apropar la ciència als estudiants d'ensenyament mig. I es van generar diverses iniciatives, i entre les quals jo crec que la més important va ser precisament la iniciativa de crear un premi que vam dir PRBB, que vam proposar precisament a la direcció del PRBB i que ho va acceptar de forma ràpida, i des del començament es va convocar el primer premi el primer any de funcionament del PRBB. Un premi que, per lo que sé, continua tenint un èxit brutal. Ara estem celebrant el 21 aniversari del premi i és una cosa per nosaltres que va ser molt important. I no podia faltar un reconeixement per tots i totes les que ho han fet possible. Volia ressaltar jo en aquest cas 3 coses respecte al tema del Premi de PRBB. Primer, el recolzament de la institució PRBB, que va ser clau quan vam proposar de generar aquest premi. Segon, jo volia fer menció en concret a una persona important que va ser, l'ànima durant els primers anys del PRBB, que és la companya Marta Rió, que en aquest moment no està amb nosaltres, però que va dedicar, tota la seva energia en que això tirés endavant. I també volia ressaltar la implicació de moltíssims professionals de totes les institucions d'aquí del PRBB en fer de jurat el Premi PRBB. Això vull ressaltar-lo de forma claríssima,
perquè molts, desenes i desenes de professionals d'aquí de la casa, de les diferents institucions, van participar com a jurat del Premi PRBB. Amb aquesta visió neix el PRBB. 20 anys de gestació i 5 de construcció és el temps que ha trigat en néixer el projecte del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. Aquest edifici, obra dels arquitectes Manel Brullet i Albert de Pineda, ja és característic del perfil de la ciutat. El parc va ser un dels centres pioners a apostar per un edifici concebut des de l'obertura, tant física com de concepte. Un espai innovador, on els passadissos deixaven de ser simples zones de pas per convertir-se en llocs vius, transparents i compartits, des d'on es podia veure i sentir la vida del centre en tot moment. Aquesta proposta va sorprendre a alguns una mica inicialment, però ràpidament van haver de canviar d'idea. Ens ho explica l'Arcadi Navarro, investigador principal de l'Institut de Biologia Evolutiva, l'IBCSIC-UPF, catedràtic i investigador i crea a la Universitat Pompeu Fabra i director de la Fundació Pasqual Maragall. Quan vaig veure l'edifici construït el 2006, vaig pensar, s'ha culminat el desastre. Una mala idea ha resultat en aquest nyap al mig de Barcelona, davant del mar, un edifici irregular, caríssim, que costarà d'adaptar, en fi. Però he perdut, què hi farem? No és fins l'any 2012 que m'adono que en realitat l'edifici havia estat un encert. Que tota la meva por de la seva forma lítica i no quadrada, irregular, tota la meva preocupació sobre el seu forro de fusta, tot això eren errors de percepció. De fet, no només és un edifici funcional, sinó que, a més, l'edifici és emblemàtic. Un dia en què jo tenia el despatx que donava a l'atri, aquests despatxos que tenen una gran paret de vidre, i sento que fan clec, clec, clec amb unes claus al vidre. Giro el cap i veig el Jordi Camí, un senyor al costat. I el Jordi Camí em fa hola amb la mà i senyala el del costat. Miro el del costat i era el rei de Suècia, el senyor que dona els premis Nobel. I penso, caramba, si un edifici així atreu a tothom del món de la ciència que ve a visitar Barcelona, l'edifici és un encert i jo estava equivocat. I és que l'edifici destaca per la seva singularitat en diferents vessants. Al final, l'edifici ha demostrat tenir dues virtuts. Una pels científics i una per la ciutadania. Pels científics, l'edifici no té fronteres. Quan es camina pels espais del PRBB, mai saps si ets a la universitat o ets a l'IMBL. Els científics no volen fronteres, tots poden parlar amb tots, i això és importantíssim perquè genera massa crítica i compartició de coneixement i és molt fèrtil. I per la ciutadania és fantàstic, perquè quan passeixes pel mar, a Barcelona, per la platja, tu els hi pots explicar als teus fills que, a més de ser cambrers a l'Hotel Vela o relacions públiques en alguna de les discoteques que tenim aquí al davant, a més, poden ser científics en el PRBB. El primer treballador del parc va venir-hi a treballar des d'Alemanya, en Raimund Ficker, actual director de Comunicació i Relacions Institucionals al PRBB. I ho va viure amb molt d'entusiasme. Era una apuesta arriesgada. Conocí que habían actividades aquí en Barcelona a través de un profesor mío que era español. Y me interesaba por la ciencia en Barcelona y lo veía como una posibilidad de crecimiento. Y en estos momentos realmente, viniendo de Alemania, había una situación de mantenimiento de un estándar muy alto, pero faltaba emoción. Y aquí Barcelona prometía realmente nuevos inicios, más atrevimiento, más experimentar. Pensaba que podía ayudar este proyecto, que era sobre papel y era realmente difícil antes de que se veían las obras avanzando, que sería realmente una cosa, pero había la ilusión y el deseo de realmente cambiar el mapa de
de la investigación en Europa y a nivel mundial i Barcelona empujava fuerte. A principis dels anys 2000, apostar per Barcelona com a capital científica semblava una mica arriscat. La ciutat tenia prestigi cultural, arquitectònic, qualitat de vida, però no figurava al mapa internacional de la recerca biomèdica. I precisament per això, per alguns, era el moment perfecte per començar alguna cosa nova, però potser no per tots. Mis compañeros y compañeras en Alemania, tanto de la industria, de empresas biotech o del mundo académico, estaban sorprendidos porque pensaban que me retiraba, me jubilaba en realidad, porque Barcelona no tenía la fama de ser un lugar para científicos y bueno, esto hoy en día ha cambiado mucho. Yo creo que si una científica en Australia dice me voy a Barcelona a trabajar como científica, sus compañeros van a decir no me digas que vas a este sitio en la playa de Barcelona que es espectacular. Entonces hoy creamos envidia, pero hace más de 20 años no era el caso. I és que en Raimund arribava des d'Alemanya amb un perfil, si més no curiós, doctor en genètica molecular i periodista científic. Una combinació poc habitual que encaixava perfectament en aquest projecte en construcció. Algú que ajudés a donar forma no només a un edifici, sinó també a una idea. Perquè la realitat és que els primers anys van ser, sobretot, anys d'aprenentatge. Yo creo que cualquier proyecto que no sabes lo que realmente estás haciendo, lo que hicimos era seguir de cualquier manera, de equivocarnos, de aprender y de mejorar. Más no podíamos hacer y esto teníamos muy claro. No había un claro plan estratégico, íbamos mucho sobre la marcha y han pasado cosas buenas, cosas malas y hemos seguido adelante y por suerte ha salido un proyecto súper fascinante que hoy es uno de los lugares más mágicos para la ciencia, en ciencias de la vida i la investigació biomèdica. I és que aquella manera de treballar, gairebé intuïtiva, avui pot semblar temerària, però també va ser part de l'èxit. El projecte creixia mentre es feia, i enmig de tota aquella construcció hi havia una idea que apareix sovint en el relat dels primers anys. Yo sentía una acogida muy buena de toda la gente. Lo que se notaba es que faltaba realmente autoestima. Yo creo que el nivel de la ciencia era muy buena, pero la gente no se lo creía. Entonces, yo creo que el edificio daba esta visibilidad porque es un edificio realmente muy visible, muy espectacular y ahí la gente se sentía más motivado y más realizado pensando, sí, somos importantes, ¿no? Pero yo me acuerdo que en mis primeros años aquí era dar autoestima para decir estáis mucho mejor que lo que yo conocía en Alemanya. I potser aquesta és una de les grans transformacions que va viure Barcelona en aquells anys. Passar de mirar els grans centres científics des de la distància a començar-se a veure com un d'ells. I pel que diu, ser el primer treballador d'un parc de recerca, crec que ho repetiria. A nivel personal puedo decir que realmente he ganado la lotería cuando he venido a vivir a Barcelona porque mejoró todo. Yo creo que puede ser que es la cantidad de sol que da más energía, la gente es más amable, trabajar en un proyecto que se inicia es mucho más interesante en formar parte de un proyecto que ya existe y que funciona muy bien. Entonces, a nivel de aprendizaje era espectacular porque en mi posición como director de proyectos en estos momentos tenía interacción con arquitectos, con ingenieros, con los científicos, con la prensa, con abogados, con muchos perfiles diferentes y de todos he aprendido. Entonces yo no me puedo quejar de nada de todo el proceso y además era un proyecto que funcionaba muy bien y hoy es un éxito.
Entonces ha sido una cosa redonda y yo soy muy feliz de haber formado parte de esta historia. I probablement aquí hi havia una de les claus de tota aquesta història. Ningú sabia exactament fins on arribaria aquell projecte. Però hi havia l'energia, la intuïció i les ganes de construir alguna cosa diferent. Una aposta que va començar gairebé com un acte de fe i que, amb els anys, s'ha acabat convertint en un referent internacional. Aquell PRBB inicial, inaugurat el 16 de maig de 2006, ha acabat esdevenint una peça clau i de gran prestigi en el camp de la biomedicina. Avui, uns 850 professionals treballen al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona per avançar en la biomedicina i les ciències de la salut. A finals d'any, quan ja s'hagin instal·lat al parc tots els centres de recerca que ho tenen previst, seran 1 miler de persones. Aquest parc és, sobretot, una gran aposta pel futur. El que va començar sent un edifici, avui dia és un ecosistema que impulsa la recerca d'excel·lència, fomenta la col·laboració i connecta el coneixement amb la societat. Avui el parc no només és real, sinó que s'ha quedat petit, i això vol dir que la ciència avança, i que les preguntes són cada vegada més grans, i que el futur ja s'està construint amb un nou edifici, el PRBB Ciutadella. La mare de la ciència, un podcast del PRBB.